Ja saps que sí. Som-hi, estic just on volies. Digues que sortiré d'aquesta maleïda ciutat. Ningú et segueix. He desactivat les càmeres de seguretat. Adéu, Night City. Arribaràs a casa sobre les 2? Sí. I tu què? Ja tens el bitllet? Diuen que el govern està tancant un tracte. T'ho vaig dir. Ets la favorita de la presidenta. Sortiràs sobre una catifa vermella. Sí, segur. T'ho mereixes. Si no fos per tu, no seria viu. Saps en què estic pensant, ara? En què? En el lloc de tacos de casa. El primer que faci quan baixi d'aquest tren és anar-hi. Et juro que somio amb aquelles quesadilles. Això sona deliciós. Sí. Tu em vas portar allà per primera vegada. Sí? Sí, ja me'n recordo. Vaja. Escolta, quan això s'acabi, vull que descansis, d'acord? Som-hi, em copies? Som-hi, hi ha un passatger que va armat. Crec que estem compromesos. Pots hackejar. Som-hi. Vols una pastilla, Som-hi? Som-hi. Disculpi, senyora presidenta. En vols? Serà un viatge llarg. No, gràcies. Les estic deixant. Si no fos per tu, no seria viu.